Mon cor estima un arbre, més vell que l'olivera, més poderós que el roure, més verd que el taronger. Conserva de ses fulles l'eterna primavera i lluita amb les ventades que tupen la ribera com un gegant guerrer. No guaita per ses fulles la flor enamorada, no va a la fontanella ses ombres a besar, més Déu ungir d'aromes sa testa consagrada i li donà per tron l'esquerpa serralada, per font l'immensa mar. Quan lluny damunt les ones renaix la llum divina, no canta per ses branques l'ocell que en captivam, lo crit sublim escolta de l'àguila marina o del voltor que puja sent l'ala gegantina remoure's en el fullam. Del llim d'aquesta terra sa vida no sustenta, revincla per les roques sa poderosa arrel. Té pluges i rosades i vents i llum ardenta, i com un vell profeta rep vida i s'alimenta de les amors del cel. Arbre sublim, del geni n'és ell la viva imatge, domina les altures i aguaita l'infinit. Per ell la terra és dura, més besa son renatge lo cel que l'enamora i té el llamp i l'oratge per glòria i per delit. Oh, sí que quan allombra bramulen les ventades i semblen de l'escuma que tombi el penyal. Llavors ell riu i canta més fort que les onades i triomfador espolsa damunt les nuvolades sa cavallera real. Abre un cot enveja sobre la terra impura com a penyora santa. Duré jo el teu record, lluitar constant i vèncer, regnar sobre l'altura i alimentar-se i viure de cel i de llum pura. Oh, vida, oh, noble sort! Amunt, ànima forta, traspassa la boirada i arrela dins l'altura com l'arbre dels penyals. Veuràs caure a tes plantes la mà del no nirada i tes cançons tranquil·les aniran per la ventada com l'au dels temporals. Bona nit, blanca rosada, plena de bones olors. No hi ha al cel tantes estrelles com vegades pensen vos, en què la mar torna extinta, en què el cel de paper fossin els homes notaris i de cada un n'hi hagués dos. No bastarien escriure la vida dels nostres amors, és que han passat fins ara i és que passaran tots dos, i estic en ses confiances